i amb la Carme que es vull dir igual, no, no, no podem estar quiets només mirant, eh, Meritxell? Benvinguda de nou. Eh, farem un maridatge sí. Eh, amb aquests plats, però no per res, i suposo que no és expressament. Llavors, ja explica tu amb els ingredients que ha fet servir la Carlota, fàcil no és. No és fàcil, però tinc, tinc un gran ventall de... Tampoc és impossible. ...de cerveses. Precisament, Dam és una casa que conec molt bé, que m'ha format en tema cerveser i que és veritat que els ingredients on a vegades no pot arribar el vi o altres begudes, la cervesa tenim aquesta, no només versatilitat, sinó, primer de tot, tenim el carboni, que ens ajudarà moltíssim a fer reset a la llengua amb tot aquest copatge també d'ingredients. Després, també tenim un factor que és molt important i jo crec que la moda a l'hora de parlar de les begudes serà sobretot la textura en aquest 2021 i per mi la cervesa és el que té la textura gràcies a aquesta temperatura, gràcies a aquesta cremositat, gràcies a aquest carbònic i després clar parlant de maridatges que m'ha agradat molt la Carlota amb el seu marit eh, Ignasi perquè quan et sentia parlar pensava que quan una dona guanya un premi com els Oscars, no? sempre se'n recorda la seva parella. I això doncs també diu molt de la nostra sensibilitat i manera de sentir. Tinc la sort que en el 2008 vaig poder formar part de les decisions que es prenien quan el Ferran Adrià, el Ferran Centelles, el David Sejas i el nostre també estimat eh, Juli Soler Espero que Sempre recordat bé. i omnipresent. Sí? Ho hem de dir per tots els que som aquí, un gran referent i amic. Sí, sí, eh? sí, sí. I com deia, no? Que, eh, com vol el, el vi? Amb anuncis o no, no? Que a vegades és veritat que els familiars ens, ens extenem massa al parlar de, de les begudes, que no han de ser eh, sempre les protagonistes, però sí que m'agrada molt aquesta cervesa que fa també un gir coperniquià en quant al maridatge, perquè també la posa al centre. Eh, quan tu tens una presentació eh, tan bonica i recordeu que la inèdit també està en formats més grans, és compartir. I per això doncs, és tan bonic, perquè és una cosa que pots anar servint. Després, una cosa que jo no suporto com a professional de, de la somilleria és eh, en alguns llocs que quan demanes no, alguna cosa que no sigui vi, treguin les copes entre cometes boniques, no, hi ha cerveses com aquestes que es poden servir amb una copa de vi. Fins i tot podríem dir doncs, un tipus de... Això seria una copa tipus Chianti o una copa tipus vi blanc. Per què? Perquè és una cervesa que es comença a gaudir, ja no només, com abans dèiem amb el plat de la Carlota, per la vista, que ja veieu que té un color molt enigmàtic, molt inèdit, que per això es diu, sinó que també és a través de les aromes. I gràcies a aquest diàmetre que ens ofereixen les copes de vi, doncs també les podríem moure, sense desbravar, perquè com us deia, l'equip de dam, aquests mestres cervesers, amb l'ajuda d'aquest equip eh, tan gastronòmic, eh, creatiu màximament, no? I professional, en aquest sí. cas d'ofici, eh? Sí, però sobretot eh, que han arribat a entendre els indars de la gastronomia va néixer aquesta cervesa, segurament eh, la més gastronòmica de totes i sobretot quan diem inèdit és perquè és un copatge és el primer copatge mundial que es fa d'una cervesa d'alta fermentació amb una de baixa. Això és un, com es diu en italià, è un casino a l'hora d'elaborar, perquè realment estem treballant amb unes temperatures, amb un tipus de llevats totalment diferents. O sigui, com us dic, és una bogeria creativa però que després dona una cervesa molt inèdita, per això el nom, però sobretot molt gastronòmica. Per què? Doncs perquè tenim, si us en recordeu, de tota la família de la Weissbier, no? de les cerveses de, de wheat, de, de blat, Tenim doncs, aquest color una mica, doncs, si voleu, que no acaba de ser supernítid, que ens pot recordar aquest color molt més il·luminat. No? molt més pàl·lid, però després també tenim aquest copatge de llarga fermentació, no? tenim doncs, també eh, aquestes notes més herbàcies, o sigui, aquí es combina el fruiti, no? el, el tipus ale, i després també doncs, aquest tipus lager. I després, com a la cuina de la Carlota, ingredients extras, però que li donen un something more, sobretot aromàticament, que és el cilantre, és que el cilantro a mi em posa bon humor, aquesta... o sigui m'agrada, eh, em dona ja aquest toc no? de cuina exòtica, de viatjar a través d'una copa de cervesa. Tenim la pila de taronja, la pila de taronja ens dona una sensació de aquel cítric, no? la netedat mental fins i tot. És molt, alum... molt elegant també aromàticament, ens, ens remet ja a aquesta acidesa. I després també a la regalèsia, que també dona moltíssima profan... profunditat aromàtica. I com us dic, és una cervesa que sense marejar molt, perquè podem eh, observar aquesta crema blanca, tan perfecta, compacta, ho podem gaudir després en el gust. I el gust de la inèdit, doncs com us deia, és una cosa que l'heu de tastar perquè realment eh, no hi ha cap cervesa així. És la suavitat, jo diria, que és el protagonista, és el que us deia, aquesta textura. Molt important, ja ho sabeu, sempre amb la cervesa, la temperatura, però sobretot aquesta capacitat de ser beguda. És una cosa que jo adoro de les cerveses de blat, no? que és aquesta drinkability, que és aquesta sensació doncs, que són lleugeres, que tenen una certa acidesa, però com us dic, està també plena de complexitat. Per això, amb un plat on trobàvem la textura, que hi havia el caviar, que deia, més una cosa de festa, és que també hi ha cerveses, que són de festa i per prendre amb vestit llarg, quasi com per anar als Oscars. A més, ho has explicat, aquesta va ser concebuda en un format gran eh, per servir un covitera, per compartir potser la primera cervesa d'aquest país, perquè hi ha altres llocs que aquest protocol ja hi és, pensada amb aquest luxe, elegància, que deies tu, i ho explicarem en un altre moment, però m'imagino participar en aquest casino que dius tu, que devia tenir un punt de caos pels personatges que estaven allà, sí, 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 que sí, també sí. té el punt divertit, que és aquesta aquesta nota de bon humor i de bon rotllo que dona la cervesa en general, mm -hmm. tot i l'elegància d'aquesta. Sí. Moltes gràcies, Meritxell, per aquest maridatge gràcies, del plat de la Carlota. I si us sembla, nosaltres no només continuem, sinó que fins i tot farem un petit viatge, farem un petit viatge perquè en aquest gastrodona tenim, evidentment, dones, cuineres, representants de molts racons, de, no només del territori català, sinó d'altres molt propers, on hi arriba, evidentment, l'estrella. Precisament hem de parlar d'aquesta cervesa que és la cervesa de moda. Eh, la Indian Pale Ale, com veieu el nom, no? Uh, Indian vindria doncs, al segle XVIII, no? Uh, aquest imperi britànic que precisament necessitava uh, una cervesa amb molt més llúpol no? i d'alta fermentació per poder doncs, uh, ser transportada més fàcilment. Malgrat es digui Indian Pale Ale i us he parlat d'aquest estil britànic que és com va començar, podríem dir que la complot de Damm s'assemblaria més a les hipes americanes. Per què? Doncs per aquest caràcter molt més afruitat. Què tenim aquí? Doncs que gràcies a aquesta aposta sempre de la Damm per tindre doncs, els ingredients naturals i de quilòmetre zero, ens trobem que hi ha aquest llúpol Nugget, que ve de Prades. Prades, eh, gràcies a la seva continentalitat conten... eh, climàtica, que recordeu doncs, que és molt important aquest contrast tèrmic dia i nit, doncs eh, tenim aquest llúpol tan aromàtic, amb notes cítriques i tropicals. I això, estem al Baix Camp, estem a Tarragona, és un dels vuit llúpols que té aquesta cervesa juntament amb alguns que us sonaran més com el Willamette o, o l'Amarillo o el Mosaic. Però per dir-vos, és la primera eh, IPA mediterrània on trobem, doncs us deia, no? aquesta mediterranitat també eh, aromàticament. No només com està feta que les, les ales, precisament aquestes cerveses d'alta fermentació, és la manera més primitiva de fer cervesa. Precisament abans, si us parlava de l'equilàter, d'aquesta Imperial Stout, és juntament a la IPA les úniques cerveses d'alta fermentació que en trobarem a la casa, a part una mica d'aquest copatge que us explicava al principi amb, amb la Inèdit. I què tenim? Doncs tenim aquest eh, llúpol de nàquet de, de Prades, aquesta Indian Pale Ale Cup, els que us agraden els amars com a mi, gaudireu ja moltíssim. Estem amb 6,6 graus alcohòlics, però en canvi estem amb 45 IBU. Què és l'IBU? és la International Bitterness Unit, no? i és per mesurar doncs, a, aquesta amargor, que ens anirà molt bé perquè explicàvem que els escabetjos amb aquest, aquestes notes tan àcides, <coughs> perdoneu, del vinagre, on troben millor acompanyant és doncs, amb una cervesa així amb cos, no? que és el que ens agrada d'aquestes tipus mails més ells, no? i sobretot aquest estil super de moda. Fantàstic. Jo crec que de la manera que transmet la Meritxell arriba, no només arriba a la cervesa en si, el missatge, sinó fins i tot aquest sabor. En aquesta en concret sí que val la pena que el, el, que el vagi a buscar o el vulgui tastar eh, tingui molt clar que és un sabor diferent. Sí. Entrem en una altra diguem, dimensió del tast. Clar. Eh? És que a mi Lluís m'agrada tant, jo quan estudiava a Estats Units, estava tan acostumada a aquest gust. Per mi, o sigui per dir te uh, si podem arribar a um, captar organolèpticament 100 ibus, que seria el màxim, no? Aquesta és un 45. Això és de, eh, prop, de pro, eh? Sí, però és que per mi, per mi la cervesa ha de ser, ha de tindre aquest toc a mar, no? I ha de tindre aquest toc d'intensitat. Com us deia, gràcies a, a aquesta nota més tropical, no? Que per això em casava també molt amb el mango que utilitzava la Núria en el seu plat. Al final estem intentant fer, fent maridatges eh, també, ja sigui de tàctils, però també de consistència i d'intensitat. Per mi, com tu deies, algú que està esperant una cervesa lleugera, a què no ho trobarà? Però és que ja ho diu el seu nom, no? És, una, és un tipus ell. I sobretot, eh, no tant pel grau alcohòlic, que també, no? Perquè al final, doncs també aquest 6,6 també tens una sensació de volum, no? no? Però a mi, sobretot, és el postgust que m'enamora, que és una cosa que a vegades, no, com les cerveses, les podem servir, sobretot aquesta, no, a 6-8 graus, no? A vegades no ens concentrem tan aromàticament, però penseu que un dels sentits més protagonistes també en les cerveses és l'aroma, i sobretot l'aroma en boca. I aquí notem que està igualment molt heavy, molt concentrat, com ens agrada i sobretot que marca un postgust. No? Que jo tinc la sensació que he fet un glob i encara tinc tots aquests records i això mola, perquè hi ha doncs, aquesta espècie dolça, hi ha aquests matisos i sobretot doncs, que ja veurem que fins i tot pot anar amb formatges de molta personalitat. És, és apassionant aquest món de, de sensorial, no? Eh, M'agrada a vegades compartir, en aquest cas, eh, no només el tas de la cervesa, sinó el que passa a l'escenari, com deia la Carme, perquè tot plegat ens omple en els cinc sentits. Avui gaudim de la vista, l'oïda, el tacte, però hi ha un sentit que quan tu fas classes, perquè explicarem una mica més, alguna cosa més de la Meritxell, eh? La Meritxell, si algú no la coneix, és que no mira la tele, no escolta la ràdio, no llegeix revistes i diaris, i ja no parlo de la part centenària familiar que ens explicava la, la Carme Gasull. Però hi ha, un, hi ha un tema que moltes vegades la gent se n'oblida, i en aquestes cerveses potser val la pena dedicar-hi uns segons, que és olfacte. Eh? Mm. eh? Sí. Eh, potser la passió, les ganes de veure eh, ens traeixen i ens perdem una part sensorial que tu sempre també l'apuntes la, la, molt bé, no? Sí, com tu deies, no? a vegades visualment ja aquesta cervesa t'està donant, eh? T'està donant aquesta canya d'aquest llúpol que té, que, que ajudava, com dèiem, a que fos un, un bon conservant. Però és veritat que aromàticament al final ens enamorem per les aromes. Sabem el que és tòxic i no, com a animals, eh, per, per aquesta intuïció, no? això d'olorar el perill ve d'aquí, no? Perquè nosaltres som, tenim aquesta intel·ligència animal dins nostra que ho sabem. El que passa és que estem vivint en un moment tan visual, tan mental, que ens oblidem del que és la praxis grega, que és tornar a connectar sensorialment. I precisament la meva tàgina doctoral és sobre les metàfores en el llenguatge del tas, perquè és veritat que com a sommelier semblem rapsodes perquè tendim molt a abocar, a abocar més que a definir. Segur que un mestre cerveser o una nola que ens podria dir les notes que estic intentant eh, explicar-vos en paraules, amb fórmules químiques, però segurament no ens arribaria al cor, no ens arribaríem, no podríem arribar a comunicar amb la massa. Per això és tan important amb les notes de tas de la cervesa, d'un plat, poder evocar coses familiars, que la gent eh, tingui presència i pugui arribar, sempre anem a aquest esquema de comunicació de Jacobson, no? que el receptor pugui acabar a través d'un canal trobar, trobar i entendre eh, aquest missatge. I precisament eh, va ser quan estava estudiant aquesta tasina que sempre dic que gràcies a Adam la vaig poder acabar perquè estava treballant aquí amb uns eh, amb, amb, projectes molt xulos eh, que em permetien el temps per, per estudiar i sobretot per aprofunditzar eh, tot aquest tema de com va lligat les aromes de les begudes i del menjar als nostres sentiments. No només la Madalena de Proust, que és com la part no, que més el referent, coneixem, no? però eh, també en el món de la somilleria, com ens afecta això emocionalment. Expliquem una mica aquesta part que abans ha quedat com, com a, a, a pendent, diguem sí. pendent, no?, de, del, celler, del celler de Gelida, no?, ah. que és una mica també el teu referent, aquesta sí. etiqueta, diguem, la porta exposada. Sí. M'imagino que de ben jove, per no dir de petita també, el tema sensorial, si ja hi tens una sensibilitat, et devia, eh, devia ser el dia a dia, el minut a minut, de viure allà a casa teva. Clar, Lluís, pensa que quan ets la cinquena generació del celler Gelida vol dir a part de que aquest 2020 hem fet 125 anys, el meu pare al final ha creat associacions de sommeliers, moltes coses, però és autodidacta totalment. Però clar, s'ha patejat tot el món viatjant i intentant formar-se amb totes les begudes. Nosaltres tenim més de 4.500 referències, la majoria són vins, però també també tenim cerveses, whiskies, etc. Llavors és veritat que quan des de molt petita, una, sempre hi ha hagut gent de gastronomia a casa, abans parlàvem de l'Isidre Gironès, però grans anòlegs i grans elaboradors. I també que feien molts tastos a cegues, però no només a vi, sinó d'aigua, d'oli, de cervesa. Estic molt acostumada que el meu pare em digués posa el nas aquí i a part que tinc la sort que els meus pares m'han donat la, la major riquesa del món, que és que m'han ensenyat molt a treballar. Jo sempre he estat a la botiga perquè la meva àvia també estava allà, llavors doncs, eh, encara que fos jugava a barbis però vigilava que ningú ens robés una ampolla o encara que fos passava les targetes. Llavors la veritat que tinc la sort que per mi les begudes són part de la meva família, ja no reconec el que és un joc del que és la meva professió. Els que seguiu a la Meritxell per les xarxes la veureu eh, dia sí, dia no, des d'allà al celler de Gelida. Uh -huh. Però quan no ets al celler de Gelida, abans doncs, una cuinera... Sí, jo havia fet un curs amb la Meritxell. sí, són amics... Vull dir, és un no parar de molta activitat, sempre amb aquesta part sensorial i donant a conèixer i sobretot ensenyant a la gent a apreciar i estimar la beguda com a, com a producte, com a, com a aliment, sí. no com un recurs, no? com a aliment i sobretot a 360 graus. A mi m'agrada molt dins de somilleria, la gent pensa en el vi, però a mi m'agrada precisament doncs, que hi hagi moltíssimes opcions. Fins i tot eh, vaig escriure un llibre que es diu Què veure quan no veus, que és sobre les begudes sense alcohol. Per això adoro tant productes com la Freedom, no? que també doncs, a aquest col·lectiu o gent... Jo, per exemple, al migdia no tinc ganes de de beure, amb ve alta perquè has de veure amb ve baixa molts deu. articles i, i a mi això em soluciona la vida perquè és una lager perquè eh, si abans parlava de, parlàvem d'Evo no? eh, també notem que té aquests amarts, que té aquesta estructura, però té 0,0 alcohol. I, parlant de modes, també molt important, que ara ens trobem que tenim una frida amb torrades. Ara ens agrada aquest tofi, aquest caramel, of, eh? i, i això ho trobem. I com, com deies, a part d'ensenyar a les escoles de Sumiller, a mi el que m'agrada molt és posar les xarxes socials, per mi han de tindre doncs, aquest carisma. És molt important que tinguin un contingut de qualitat, per mi, igual que els mitjans de col·laboració que, que treballo, trobo que ha de ser amè, ha de divertir, ha d'educar, ha de ser bonic, també sensorialment, però jo puc dir que a les xarxes doncs, he trobat una mica la meva llibertat per poder treballar a la meva manera. Amb ja perfil no si propi, que es diria ara, no? Amb aquest discurs comunicador i sempre tan, tan proper que ajuda molt a la gent. Eh, hem ressaltat molt la figura que tu parlaves de l'Alan com d'altres i del Pitu Roca i dels germans, no? Aquesta implicació que sobretot des d'uns anys cap aquí ja un sommiller xef, xef sommiller i a part la sala. Això ho estàs vivint de primera mà quan vas als establiments o quan coneixes cuineres, cuiners i sommillers, no? Sí, i també mola molt, no?, veure events com aquests que se li donen eh, la mateixa importància a la part líquida que a la part sòlida, perquè és veritat, al final, això ho hem repetit molts cops, però és que nosaltres també com a clients, perquè a vegades ens posem com a professionals i ens posem com si fos doncs, una càmera externa, no? com quan a vegades penses que el que t'està passant està passant en el cine, però al final nosaltres com, com a consumidors volem veure i menjar i és lo xulo, no? que una cosa crida l'altra. Llavors, quan hi ha una part d'aquesta que no va bé, igual que a la sala, si fa molt soroll o si tens fred o si no estàs a gust, això també et transforma, et canvia, i també la cervesa també et canvia. No és el mateix el primer glob de cervesa, que deixa'm dir, Lluís, que per mi, el primer glob de cervesa, no hi ha res que pugui superar la vida, perquè és aquest amargor, aquest, aquest frescor. però és veritat que estem parlant de cerveses gastronòmiques, estem parlant de no només un glob, o, o no només una canya tirada, que a mi també m'encanta, eh? perfecta sí, per deshidratar, és un art, és un art, eh? és un art d'acord? Com deia, i vull recordar el meu mestre en aquesta casa, que és el Carlos Cervantes, sempre deia eh, un dit de crema, perquè deia que l'espuma la feia el Fairey, que sisplau no diguéssim mai espuma, i dos dits de front, no? I és veritat que té aquest, aquest moment de refrescar, per això, per exemple, la Frida amb... Eh, sense alcohol també l'utilitzen molts eh, esportistes, però també és veritat que estem parlant d'alta gastronomia, estem parlant de gastronomia al xup-xup, estem parlant de cuineres que han posat la seva vida i per això també vull entrar en aquestes cerveses, doncs, com per exemple aquesta complotipa, que estem parlant de cerveses que a part de més llúpol i més extracte com hem vist i una miqueta més agrau, el que tenen és més ansietat, més complexitat per ser compartides en una bona taula. Fantàstic. Molta poca cosa a afegir. Maritxell Falgueres, somiller comunicadora, com bé està demostrant. Mira, mentre fem una mica de, de canvi de cuina i de territori, perquè ens en anirem al sud de Catalunya, ens podies fer aquí, no sé, una mica de repàs, una mica de proposta, sí. d'harmonia, sí, sí, de maridatge, sí. què et sembla? Me'l fas a mi, sí. el públic que ens està seguint des del YouTube de Gastroevents mm. Online. Carme, és que se'ns ha acumulat una mica la, la feina. Eh, vull començar per al final, per la Roseta Jorba, del País Raïm, que ens explicava aquest arròs melós, veritat, amb aquesta gairoina i botifarra negra. I també em serveix per explicar, molt ben explicada, a la nostra estrella d'am, aquesta recepta original des del 1876, que ella deia, home, doncs a mi m'encanta la inèdit, perquè és molt gastronòmica, però és que l'estrella és també molt gastronòmica. Per què? Doncs per aquest petit porcentatge, a mi és el que em fa sentir com a casa, no?, d'arròs del, del Delta que té, i després, doncs ja sabeu, no?, aquesta matèria prima, que ens ve doncs, a quilòmetre zero no? de Lleida aquest mal d'ordi. Ara jo ho he servit molt malament perquè el que s'ha de fer és només eh, si està ben tirada doncs que sigui una mica de crema. Jo volia exagerar perquè vull explicar la importància també de la d'aquesta bombolla no? que és el que li deia el que deia a vegades la Roseta que et pot semblar que, que t'omple. És veritat que per mi la beguda també és un, un aliment. Parlarem d'aquesta estrella que està feta amb, amb ingredients naturals a quilòmetre zero. Però és veritat que part eh, de la importància que té és que tingui bombolles i hi ha vegades que el cos t'ho demana i hi ha vegades que plats com aquest arròs tan melós també per la seva ontositat també t'està demanant doncs eh, alguna cosa que et faci reset a la llengua. Molts cops en el maridatge de vi el que fem és utilitzar aigua, aigua amb gas. O fins i tot, a mi m'agrada molt també, entre plat i plat, una mica de cervesa o a vegades un, un cava o un xampany, perquè aquest carbònic realment ens ajuda moltíssim. No? I realment posar la cervesa en el centre de la taula, sigui perquè sigui un format gran o sigui perquè mereix ser degustada, per mi és també un gircó coperniquià, no? És eh, tota l'ètica kantiana, no?, de dir, escolta, no ens centrem només com que la gastronomia és el plat en si, sinó intentem que l'orquestra, que el maridatge, doncs també ho faci. De fet, deixa'm fer un parèntesi, mm -hmm. veurem que fins i tot l'aigua és un aliment i té aquest punt gastronòmic i uns punts de bombolla. Mm -hmm. Farem un tastet sí tot que la cervesa avui és protagonista, som en el marc de l'antiga fàbrica d'Am, però també coneixerem totes les propietats, tot el que pot aportar l'aigua en els nostres àpats. I l'aigua la, sí. també dins la cervesa, perquè és un dels seus ingredients més importants. Correcte. I també recordeu que el gust a l'estrella d'Am també depèn d'aquesta doncs, aigua. És que eh, fèiem, incidíem en l'importància de la qualitat dels productes a l'hora de cuinar, però és tan important tots els ingredients que composen aquestes begudes, uh -huh. perquè si fa servir uns ingredients que no són de primera, després Clar. la qualitat no pot ser la que tenim aquí ara mateix. És que els mestres cervesers d'Adam el que fan és cuinar no? a petita escala també aquestes begudes. Tenim doncs, a l'estrella aquesta nota aromàtica i amarga del llúpul, que és el que també tant tan ens agrada. No? Aquesta matèria prima de Lleida que parlàvem, que és el malt d'ordi. I eh, aquest llevat, que és el secret, com veia amb la recepta no? que va portar el senyor Dam, no? i que tant ens agrada, i que és un llevat doncs, que ve d'Alsàcia, no? i que doncs, al final és un dels secrets eh, millors guardats i que també donen a, a aquest gust no? a la fermentació. Quan parlem de l'estrella hem de parlar de tot el que és el tipus de cervesa lager, és a dir, de baixa fermentació, Eh, i també notem aquest, aquestes notes no, de frescor més herbaci. A mi és que ja et dic que és molt home no? sentir-te a, a casa. casa. M'ha agradat molt quan ho explicaves sí. abans, és veritat, perquè a més aquí acostumem molt territori català a dir mm. posa'm una estrella, mm. vull dir, eh, és més que, que, una cervesa. Jo volia fer una pregunta, perdona sí. la meva ignorància, eh, potser, però així com el vi hi ha eh, harmonies, maridatges per contrast i per afinitat, sí. també hi podríem jugar amb aquests plats que avui ens estan presentant les cuineres catalanes? Sí, mira, ara ja tinc la crema millor feta. El Cervantes eh, estaria eh, més el, content Cervantes ara, eh? El Cervantes, si em veu, no, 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 no em suspendrà. No, em, no renyarà. Eh, jo, la veritat, eh... Mm m'encanta quan vaig a un bar o un restaurant i, i a més es nota quan està ben tirada la cervesa per les anelles que fa. I a sí, mi realment eh, que un lloc tirin bé la cervesa perquè és un art eh, fa que, que beguis més perquè al final veus de les coses que, que t'agraden i com dèiem d'aquesta estrella que a part té un punt reconeixible no, gustativament. Doncs sí, també a, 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 amb el maridatge de cervesa tenim aquestes dues escoles, no? Que és més tipus de contrast que podríem dir doncs, per exemple, no? M'imagino doncs una Imperial Stout, no? Com és l'equilàter amb un formatge, no? Per buscar el que li falta una cosa i a l'altra, també el greix del formatge, penseu que li va molt bé aquest carbònic, i molts cops també per afinitat, no? perquè realment doncs, potser amb una cervesa, estic pensant amb la no? eh, que té també tot aquest totes aquestes notes tan aromàtiques, doncs potser amb una manida que tingui part d'aquests compostos. No? I, com dèiem al principi, això també li clica l'ullet. Però per mi, Igual que fa uns anys la importància del maridatge i, com bé diu Chartier, són les molècules olfactives, uh -huh. per mi ara raurà molt amb la textura. Per això et deia que amb l'arròs de la roseta necessitava molt més doncs, aquesta vivacitat del carbònic i de, i de l'estrella d'am. En canvi, abans que hem tingut a Calanuri, no? que la teníem a Valver... De Cerdanya. Sí, uh -huh. Però clar, també ens ha posat unes coses molt xules de marida, que és l'ou. L'ou, pensa que l'ou, la carxofa, els vinagres... Eh, T'ho han posat tot avui, eh? Els calçots, sí, sí. No? Però, però per això hem vingut a jugar, no? I per uh -huh. això hem, hem, vingut a explicar aquests nous amics de la gastronomia, aquests amics de sempre que poden ajudar amb un maridatge. Llavors, clar, teníem l'ou ecològic, no? Amb, amb pèsol, amb cancel·lada... Eh, bueno, heavy, no. d'un dia fred com avui, consistent, contundent, contundent uh -huh. després teníem la costella de porc, eh, confitada, rostida, cuina del xup-xup, llavors, clar, per mi és molt important buscar, o sigui, el final, en els maridatges és com, com quan tu balles, no? Dona igual si balles bé o malament, és el ritme, és la compenetració, no? Per mi és molt important el tema d'intensitat, que una cosa no eclipsi l'altra. Llavors, davant d'un plat, i a més, clar, és que estem també en un lloc de fred, necessitàvem doncs, aquesta cervesa que té doble malta. La cervesa voldam, ja sabeu que eh, o sigui, a la vida pues hi ha gent que és voldamista, llavors, doncs no... ja està. Dito, ja està. O sigui, no, no demana més? No, és que és el doble malta. Ha trobat malta. la seva cervesa. Sí, és una cervesa d'una personalitat molt d'am. Jo que soc jurat a l'International Tears and Quality Institute de Brussel·les, us haig de dir que per molt que sigui una Mars en Beer, i ara ja us explicaré aquesta tipologia, la, la reconec a cegues. No sé si és perquè n'he begut molta que o també. que també, perquè també sóc molt fan de la Voldam, però és realment, i, i no, no és peloteo, és que guanya cada any medalla, perquè realment les Mars Enviers pensa que estem davant d'una cervesa de baixa fermentació, d'acord? O sigui que igualment la frescor, la drinkability, la tenim. Què passa? Que el que tenim és el doble de malta. Què ens passa? Doncs molt més consistència, molt més intensitat, molt més volum. També. És veritat no? que ens anem a 7,2 graus alcohòlic. Uh -huh. A mi és que em torna boja una, aquest color caoba, aquest, aquest dit de crema i sobretot aroma és una mica com a, a pressa, que a fulla de tabac. Una... La Mars Enviar pensa que al final estava feta per poder aguantar. Estava feta el març, per això és tan important parlar de la Vol avui que és 8 de març. Per resistir a l'Octoberfest, no? Ve de Baviera, llavors és veritat que hauria d'aguantar uns sis mesos. Jo crec que amb aquesta cervesa, ara la tastarem, sí. perquè ja hem passat les dotze, és una hora sí. adequada, <laughs> s'obre la tercera via. I el, el maridatge, per contrast... Sí. <laughs> per afinitat i perquè a mi m'agrada. Sí. Llavors, deixaríem aquí. Hi ha gent que no la treguis de la seva cervesa preferida mm -hmm. i li agrada acompanyar els seus àpats mm -hmm. amb aquella cervesa que el fa sentir totalment sempre com a casa. totalment. I com a casa estan les dues germanes del bistrot de Gandesa, aquí amb en Lluís Bofill. Crec que ja tenen tot a punt i en Lluís us les donarà a conèixer millor. Nosaltres només fem una breu presentació. L'Eli Balimanya, la Diana Balimanya, venen des de Gandesa. Moltíssimes gràcies per fer aquest recorregut del sud cap a la ciutat, cap a la capital catalana, des de la capital de la Terra Alta. Bé, el que dèiem, que ho hem posat molt fàcil en el sentit que ja aquest ingredient, doncs, que és protagonista també en aquestes postres, ara què podem dir d'aquesta cervesa? Clar, Carme, és que és veritat que quan un plat, no? i això s'entén molt en el món de la somilleria de la cuina, no? quan utilitzem un tipus de vi o un tipus de licor o un tipus de cervesa per cuinar, el maridatge està clar que un cop ja és ingredient, encara fa més aquella clicada d'ullet, encara el notem més amb sintonia. El que no tindria sentit és canviar de cervesa. Però és que a part, en el plat de la Eli, perquè estava fet itself, i el de la Diana, doncs perquè estàvem també davant d'una carn contundent, ens casa aquesta Indian Pale Ale, aquesta Indian, perquè ja hem dit que ve del segle XVIII, no? de les colònies britàniques, encara que aquest tipus d'IPA és més tipus la West Coast, no? tipus l'americana, eh, pale perquè ja veieu el color, no té un torrat alt, i ale perquè és, eh, és eh, d'alta fermentació. No? Llavors, tenim un dels vuit llúpols, que és aquesta planta atrapadora que sempre va buscar el sol i que precisament està a Prades gràcies al seu contrast tèrmic no? i que Dam va confiar, crec que va començar el 2014 a confiar en aquesta plantació de llúpol allà, per ser també de quilòmetre zero, juntament amb, el, amb altres vuit tipus de llúpols que fan que tingui doncs, aquesta complexitat eh, cítrica, tropical, però sobretot d'intensitat i de, i de consistència no una mica com la vostra cuina que m'ha agradat molt també trobar doncs uh, si estiguéssim al pop up xef uh, us diria que hi ha alguna cosa uh, que a cegues igual que es pot detectar en seguida cegues una, una IPA pel seu amargor, no? parlàvem abans del IBU, no? d'aquest postgust que ens dona també tan llarg l'amargor. També a la vostra cuina, a Cegues, es podria dir que, que està feta per dones o per algú que és molt sensible, molt detallista i que té molta cura de, dels aromes i de l'estètica també. Mira, ja que han vingut de tan lluny, les farem que ens acompanyin aquí. si eh, us sisplau. Podem obrir una mica el pla, no? I així ens veiem aquestes quatre complots. Aquest complot que, mira, en comptes de vuit llúpols, som quatre, podríem dir, professionals de la gastronomia, que a vegades doncs, costa no, trobar eh, exemples, perquè bons exemples que són tots, però exemples de periodistes gastronòmiques, com és la Carme Gasull, de cuineres, de germanes, de família, a mi m'agradaria aquí ser la, una mica doncs, exemplificar tot el que és eh, sala, no? la somilleria i que molts cops no? quan estàs eh, sent somiller et diuen Eh, pot vindre, ara ja no ho diuen, eh? perquè les arrugues és el que l'únic bo que tenen les arrugues, no? però a vegades encara sembla que hagin de parlar amb algun cap no? o amb algú que en sàpiga. Doncs gràcies a que cada vegada eh, hi ha més professionals i eh, van conquistant no? i conquerint aquestes coses, ja eh, no pensem, diu la Carme Ruscalleda, que el talent no té, no té gènere i és veritat, però també llegíem aquest cap de setmana amb un article de Comer de la Vanguardia, no? del Toni Massanès, que deia que és veritat que és la percepció del gènere. No? I a vegades sembla, pel nostre tarannà, que, que és molt xulo, perquè tenim aquesta sensibilitat, aquest fer pinya, aquesta manera també de crear descendència, no? perquè ens va la vida, però a vegades també pot anar en contra nostra perquè ens justifiquem massa, perquè tenim por i perquè a vegades som... Pues doncs sí, jo és que ploro i no em fa gens de vergonya. Llavors, normalitzar també tota aquesta intel·ligència emocional femenina a l'hora de cuinar i a l'hora també de comunicar, doncs jo crec que ens fa més fortes. Abans no canviem de comarca i, i ens anem a la Garrotxa, perquè sempre parlem molt de Barcelona, també tenim aquest mal, som, tenim el malic aquí posat de Catalunya, però la realitat de la restauració, de l'hoteleria també és diferent, no? El, el tempo és diferent fins i tot. Nosaltres vau obrir el restaurant fa dos anys, al febrer Oi? El febrer sí, sí. va fer dos anys, el 8 de febrer. Ui, una mica més i és el 8 de març. Mm, clar, es fa difícil valorar, no?, perquè us han passat moltes coses inesperades, però com es mou la Terra Alta gastronòmicament? Jo de tant en tant faig alguna incursió, però no podria dir que sé molt bé què hi està passant. És cert que l'oli té una presència i una visibilitat molt més gran eh, en els últims temps. L'empeltre ja s'ha fet, no?, una un racó o un espai en, en els altres olis, no? Eh, com, com es viu? Com està responent també la gent? Dèiem aquí, no? Els barris, el client de proximitat local, doncs està responent molt bé, no? Eh, com va a Gandesa? Com va a la Terra Alta? Com s'està vivint aquesta... Realitat que ja no serà mai com abans, no, estic no d'acord amb com tu. com abans, però eh, tenim la sort que ara en aquests moments s'està pues sí, treballant sí, molt ten... tant l'empeltre, la garnatxa, la inclús ara el morenillo, la garnatxa peluda que ha tornat a sortir, eh, inclús altres, altres productes com per exemple... Eh, ara em sortirà el nom, el que va fer aquell noi de Corbera. El safrà, lo safrà perdó. Home, el safrà, que abans la teníem, recuperació del doncs, no no safrà a Catalunya, importantíssima. Pues, pues a la sí. Terra Alta hi havia molt safrà i, i sortia per les malers i ara s'està recuperant. Llavors, pues, clar, això... Hem d'intentar que el producte que ja teníem se revaloritzi, però l'important de tot és que els pagesos nostres ens ho creguéssim, uh -huh. m'entens? Perquè si tu te creus lo teu, la teua cuina, te creus el teu producte, doncs pues, podrem tirar endavant i ens podrem fer una mica més avant i que no no només surtigo pues doncs, Barcelona, etc, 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 perquè els doncs, d'allà baix també existim Correcte. i tenim coses molt bones que hem de potenciar. Doncs des d'aquí, i abans no torneu cap a casa, fem aquesta reivindicació pel món rural, per la dona rural, per la dona pagesa i totes les seves famílies i acompanyants, però avui més que mai doncs, un record, un pensament per a elles. Doncs pues gràcies. Eh? A més, estàs mig empeltada d'allà. Jo, o sigui que... i tant. Soc... Mira, una mica empeltra. <laughs> <laughs> Germans Vilamanya, un plaer que est... hagiu ah, estat al Gastrodona en aquesta jornada especial que estem fent okay. a l'antiga la fàbrica d'Am. I me'n vaig cap a Garrotx, amb el vostre pues permís. Sou. I tant, i, i tant. Eh? Vinga, doncs. Molt bé. Doncs eh, és que clar, és un nom que a, a, avui mateix és veritat, no? que hi ha moltes dones que, que, que no estan ben estimades, però l'important no? és ser les dones de les nostres vides també. La malquerida, i ho entendrà més la, la aquesta família que ningú, ha nascut, ja sabeu, a, a aquest, eh, podem dir, moda internacional de la gastronomia llatina, no? Llatinoamèrica uh, ara està en un, un boom i també tots els restaurants gastronòmics. I com bé coneix eh, la Fina, el Ferran Adrià i l'Albert, doncs les seves inquietuds i les seves ganes de proposar coses noves. I entre tu i jo, és com és la cervesa roja i fresca, no? Podríem dir així a grosso modo, però és veritat que hi ha molts més ingredients dels que estem acostumats. Primer de tots, i clar, la copa ja ja veieu que bueno, ens remet doncs, a, aquesta, a aquesta gastronomia no? mexicana, llatina, i ja veiem el color. Hi ha molta gent que des de casa vol pensar, però és que és això és una cre que és una d'aquestes cerveses que fan amb fruita, i no, el color ve d'un dels seus ingredients, que és aquest hibiscus, també conegut no? com a flor de jamaica. Veurem que té blat, té blat de moro, té ordi, té també una mica de suc de taronja, però que realment el que, el que és és que ja és espectacular no? a, nivell, a nivell visual. És veritat que uh, encara que no sigui molt amarga, no està considerada una cervesa suau, encara que jo us puc dir, perquè me'n vaig prendre uh, un parell el divendres amb el Ferran Centelles, gran somiller de l'equip de, del Bulli, igual que parlàvem que la Inèdit... Doncs, uh, va estar també el David Seijas assessorant. Aquí jo crec que ja va ser més el, el Ferran Centelles que està fent aquesta bullipèdia i realment eh, és una és una cervesa que és especial ja amb tots els sentits intentant buscar també aquest maridatge amb els picants amb aquesta cuina no? més internacional amb aquests ingredients que a vegades ara ja estem acostumats a tots aquí però és veritat que que, no, és que estava pensant l'últim cop que vaig coincidir amb tu amb una càmera mm. i va ser a Olot. O mm. sigui, sí, vaig anar a casa... No vaig anar a casa teva, no, vaig anar... No, perquè vas molt... Al teu poble. A però... visitar el Llempec. Però vam fer unes patates d'Olot, clar. Sí. Ara estic parlant jo de gastronomia, de viatge, i penso és que l'últim cop que vaig veure la Pina va sí. ser al Pop-up Chef sí, sí. i precisament els dos contrincants ens van fer unes patates d'Olot i estava Exacte. el Pep Nogué i tu sí, sí. que al final va guanyar, va guanyar la noia, també una, una cuinera, I, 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 que vam parlar també de tota l'ànima, sobretot la vostra, a, a la cuina. No sé si heu tastat aquesta, sí, no? aquesta cervesa, no ho sé, si... perquè a vegades fem molt els maridatges a nivell d'intuïció no? a nivell, podem dir, fins i tot en comptes de pràctic, que seria el més normal, no? que jo pogués tastar el, el vostre plat i, i després la cervesa, però també amb el tema del vi ho fem molt a nivell intel·lectual, ja. no? a pensar, doncs és com una taula d'un casament, no? Doncs aquestes persones es poden portar bé amb aquestes i a vegades la teva veïna amb la teva cosina pròpia no ens hi posa no vedere o altres doncs crees unes grans harmonies. Però és veritat que seria qüestió més d'anar tastant. Com us deia, aromàticament és, és fresca, jo no trobo molt el cítric, és que a més amb, amb aromateràpia tot el que és taronja donar et dona com molt bon rotllo, no? Sí, el plat ja ha d'anar bé, la vinagreta amb què ho cuinem tot és, és cítrica, o sigui, I és... la remolatxa és vermellosa, vull dir. La remolatxa... És que, és que jo sóc molt fan de la remolatxa, m'encanta aquesta nota mineral, com tu has dit. Si sí, a terra, no? Després, el tema del, bon maridatge. de l'àcid acètic, del vinagre, que realment doncs sí que a mi em molesta molt quan, és com, quan poses bueno, la cervesa i el vi, el vi o el cafè, el cafè o el te, tots són begudes, tots tenen un moment de consum, també una temporalitat, també un maridatge, però que realment la cervesa en moments així, que ja et dic, la remolatxa i les vinagretes, són so not easy but not impossible, Implicades. doncs ens ajuda molt. Però a part és això, eh? També ser servida uns 5 graus, amb aquesta copa i, i això, no? I amb alegria. És, de fan, és desenfadada, és una manera eh, també molt cool, no? Que ens ha ensenyat també tot el que és la, la gastronomia latinoamericana, no? Molt acolorida sí. també de, de viure a la gastronomia. Merci. Mira, precisament, com aquell que diu, acabar d'arribar. Sí. Uh, avui no ens els acabarem bé, en el sentit, bon sentit, ara ja avui vas mm. dintre els litres, uh, sinó amb la varietat. Aquesta complexitat que tu ara deies mm. i la versatilitat que tenen moltes cerveses per formatges, per rostir, sí. per verdures, i encara ens queden coses per explicar. Mm. Però n'hi ha un en concret que ara em deies, mm. em suggeries, que dius, mira, aquesta potser... A, a cap en general, però aquesta no li cau el maridatge, aquesta té entitat pròpia. Home, eh, una cervesa que va va vindre en teoria per commemorar un aniversari no? de la dama, el 125è aniversari, Eh, i es va quedar, va ser la Dam. i realment doncs eh, és el pur i el suau caràcter alsacià que és d'on ve doncs eh, el senyor Dam eh? i realment el que, el que aquí tenim, eh, no sé si teniu un obridor per la sala, una sommelier sense obridor Ai, que ha passat, però que no, no. Eh, realment és un 100% eh, pur malta, no? Ens vei, eh, trobàvem que per exemple com amb la cervesa Dam doncs podíem tindre una mica d'arròs o parlàvem abans, no? de la malquerida de la Roja, que tenia una mica de, de blat de moro, que tenia blat, com també on té la inèdit, doncs aquí el que trobem és això, eh? que és segurament doncs, la més refinada, la que té aquest llúpol no? i aquest 100% Eh, a part d'ingredients naturals i aquest, aquest got típicament alsacià, sinó que reuneix més el que és la la versió més pura no? d'aquesta cervesa. I del fundador. Sí, més perfil, més eh, del nord, no? aquest refundador, sí. I sobretot, eh, ja veieu l'etiqueta, no? que està la cigonya, no? que és també el, el símbol no? d'Alsàcia. I jo crec que eh, el que té també no? de copatge l'Adam no? és aquesta tècnica eh, podríem dir, aquest llevat al sacià, però en canvi aquests ingredients i aquest tarannà no, mediterrani. Llavors, amb una cervesa com la Kadam, que, que aquí ja veieu que també té el, té el, seu got, no? així de llarg, amb aquesta drinkability, penseu que té 4,8 eh, graus i que realment és una cervesa molt suau, que amb els formatges que deia la Melody doncs, ens casen molt bé. I Permeten ja que, que estic aquí poder-vos parlar d'aquesta equilàter, d'aquesta Imperial sí. Stout que té fonoll, que podria haver anat perfectament també amb el primer plat no, que començava amb la Carlota perquè té aquest ingredient, però sobretot no, que té 11 graus, que està envellida amb bota de, casta, de castanyer, que és una innovació no? que ha fet eh, d'am amb, amb el Chartier, aquest gran sommelier canadiense que està afincat aquí i que han anat doncs, estudiant les molècules i que, igual que abans parlàvem que la IPA està de moda, internacionalment també veiem amb aquestes Imperial Stouts, mm. que no són tan dolces com les tipus Porter, però que sí que està de moda de cervesa molt més fosca. Abans la Carme també ens deia què passa amb la Bogdam, no? amb aquest eh, estil múnic, no? doncs porta tres estils de, mal, de maltes torrades que sí que encara que cromàticament ens pot semblar semblant, no té res a veure, perquè això és una baixa fermentació i això és una alta fermentació, però sobretot que aquí també trobem figues seques, trobem una dolçor, trobem fins i tot unes notes de mel, és, és molt heavy, o sigui, és una cervesa fins i tot podríem dir molt, molt vínica, no? Eh, Perdoneu-me que em fiqui, però si la inèdit podia ser com un vi blanc aromàtic, aquí estem com davant, si fos una metàfora, no? Un vi negre amb molt cos, amb molt extracte, amb molt volum, és realment... Uh, podríem dir que les cerveses quasi les postres. A mi que m'agraden molt les postres salades, per això hey. gaudia de veure la, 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 taula de, la taula de formatges. Això és una cervesa que realment omple, és molt intensa i molt complexa sensorialment, però també aquesta textura que hem estat parlant no? eh, tot, tot aquest, tot, tots aquests, eh, amb aquests maridatges. No? Aquesta densitat, aquest toc fins i tot de vinagre balsàmic, no? Ara, és molt important que en Boca també aquest amarg està, està molt ben posat. Igual que abans, quan dèiem la taula, que ho he dit així, Lluís, tot per sobre, sí. i parlava de la daura, no?, per, per la gent que és intolerant al gluten, i recordar que acaba de sortir aquest tipus margem que seria com la boll d'aim, és a dir, el doble de malta, molta més sensació de de, de volum, d'amargor, de xitxa, d'acord? Sí. Però eh, sense gluten, que mm, segur que el col·lectiu dels celíacs o fins i tot a mi no és que em sent, ara direu la, la falguera, tot li senta malament, però no. és veritat que a, a, a mi a vegades si n'abuso molt no em trobo tan bé i, i, i tant el Ferran Centelles com jo som molt consumidors de daura, doncs, perquè ens uh... agrada molt la cervesa i a vegades per no superabusar del gluten i que també tenim la versió de Mars, la Mars Envir. Aquesta és la part positiva no? que hi ha per escollir i que a més a més Clar, no tot està pensat només per les intoleràncies o pels celíacs, igual que el sense sucre o sense mm. altres coses, sinó per afavorir o la digestió mm. o aquesta part saludable que deies tu. Mm -hmm. Perfecte, Meritxell, moltes gràcies. No anem gaire lluny, me'n vaig de les cerveses, a parlar, si et sembla, de la cuina de les flors i les plantes. Amb la Iolanda eh, Bustos. Amb una bona amiga que també fa servir la cervesa per cuinar i, i o sigui, l'incorpora com un ingredient que és molt important. Jo sempre penso que no és allò de tirar un raig eh, perquè sí, sinó com un bon ingredient. Gràcies, ens veiem d'aquí un moment. Gràcies. Luis. I jo se'ns omple, en aquest cas, el nas d'un festival d'olors que a vegades... Cada una per ella mateixa té una particularitat, però com passa amb la cervesa, que tu expliques tan bé, no? Després es tracta de gaudir-ne, eh? Mm. I a part, uh, Lluís, és molt important també, eh, només tens eh, una primera oportunitat, no?, de donar una primera impressió. Per això també és tan important, quan nosaltres servim una cervesa, doncs, fer-ho amb elegància, no?, igual que amb un vi ensenyaríem al començar el que estava bé, doncs, a cerveses Eh, amb les cerveses també. I no vol dir només llegir-ne l'etiqueta, no? Dir, doncs això, ara tornarem un altre cop a aquesta Voldam, no? Aquesta doble malta, sinó poder explicar moltes més coses, com per què porta aquest doble de malta, què vol dir doncs, aquest eh, color coure, no? caoba, Eh, com és important també eh, aquest volum en boca o també fins i tot aquestes aromes. Per què l'he volgut posar en el plat eh, de la Yolanda? Doncs la Yolanda, com moltes dones, podem semblar delicades, no? com el, també el plat, per les flors, però després trobem aquesta també saborositat, aquest umami que pot anar molt bé amb aquesta cervesa. I també aquesta contundència. Eh, estem a principis de març, encara estem eh, temporalment a l'hivern eh, i neix aquesta Mars and Beer per poder arribar, com dèiem, a l'Octoberfest dintre sis mesos tenint el doble de malta. I per mi també aquest, eh, aquest menjar que ha fet, que també és calòric, no? com dèiem, també té un cert volum, doncs mereix també una cervesa que tingui la mateixa intensitat. A part, són aquests, aquests contrastos. No? Pensa que el lúpol, el que fa és que redueix molt també la sensació en boca d'una cosa pesada. No? La fa molt més fresca. També ho vèiem no? amb els formatges, aquest joc. I precisament, una mica, doncs, aquests, eh, aquestes notes que pot tindre a tabac, que a... una mica pressa, que encara que ens costi notar-ho, no?, perquè cromàticament només pensem en aquest, en aquest color caoba, amb torrats, amb coure. La bolda és espaciada, és especial, és intensa, és contundent. I per això, doncs, eh, encara que trobem altres cerveses molt gastronòmiques i les hem vist avui, com la Malquerida, com la Inèdit, com la IPA, com la Quilater, segueix sent un, bueno, un gran as en la manga no? per poder jugar al maridatge. Encara que us dic, us torno a animar, que mai sigui només d'un sol carril, que pugueu jugar amb diverses coses. Eh, amb les flors de la Yolanda, dir, escolta, doncs me'n vull anar a la inèdic que torna a ser més floral, o vull veure què passa amb una malquerida per aquest eh, toc una mica, doncs això, no, més exòtic, tot es, es pot provar, precisament també té flor d'hibiscus, no? flor de jamaica, perdó, que és hibiscus, que també aniria molt bé amb, amb aquesta cuina de les flors de la Yolanda Bustos. Eh, com ha dit, cuinera sense sostre, però amb molts amics i amigues, que això és el més important. Genial. Genial aquesta aportació. I a més a més, eh, hi ha una cosa que, que ella també cuina. Sovint fa servir cerveses de, de dam per fer algun plat mm -hmm. i és aquesta part que deies tu, no? que incorporar-la o donar-li una altra temperatura, una altra visió a la cervesa, també hi pots trobar moltes coses més. Sí. Ara te volia fer una pregunta així, una mica divertida, mm -hmm. mentre estem preparant la següent sessió, que aquí també jugarem amb, amb altres elements, que és, que és el producte en cru. Aquest matí has dit una d'aquelles anècdotes divertides del benvolgut i estimat a Juli Soler, quan li presentaves un vi que et deia amb anuncis o sense anuncis, vulguem dir, te l'explico o el descobreixes. Jo crec que és molt interessant, a part de totes aquestes notes que ens vas donant i que es poden anar trobant a les fitxes i a través de la mateixa web de Dam, no? que la gent s'atreveixi, trenqui esquemes els seus propis i es tiri a tastar-ne de noves i es deixi portar. No? Sí. És, és, és com una... Agafa una diquil·làter una, una, una i tira milles, aviam què passa. No? L'Aquila té No, no, jo he anat a algú radical. Clar. Uh, he, home, a, he anat a algú radical. L'Aquila té pel cunyat, que creu que sap tot de cerveses, li poses aquesta Imperial Stout que està totalment uh, fora i és eh, doncs una innovació i al·lucina. Però sí que ens acabem viciant i, per exemple, no? ara que estic amb la Boldam, no? amb, aquest, amb aquest dolçó de la malta, no? que redueix també en els menjars la sensació de, del picant. I és sí veritat que t'acostumes, no? Eh, jo tinc molt de vici per, per l'estrella. Eh, després, eh, a mi m'agraden molt les cerveses eh, de belgues, tipus de bruixes. Llavors, clar, jo amb la dam trobo aquest copatge que té de, de blat, que m'encanta. Eh, però també tinc èpoques que m'obsessiono per la Voldà. Ara, per exemple, és una bona època, sí? no? Perquè, no, perquè mm, comença a fer una mica de sol, però encara no. Però tens raó que m'haig de desviciar. L'altre divendres em vaig prendre la roja i dic que fresca, que alegre, mm -hmm. però és veritat que és una mica doncs, com la manera que tens de beure el cafè o a vegades no, que demanes el mateix plat al mateix lloc i ha perds experiències també gastronòmiques. Quan parlaves del Juli Soler, doncs quan estàvem fent la inèdit, jo realment no vaig ser l'equip que ho va fer, però com era amiga d'ells, venien, uh, venien al celler Gelida a tastar cerveses, però jo no sabia que això seria la inèdit. O sigui, jo vaig estar en els tastos amb el Ferran Centelles, amb el Seixas, però jo no sabia que era per fer que, aquest copatge. Que hi havia un, un objectiu, sí. no? I, I la veritat, mentre el Ferran Centelles el David Seixas estaven treballant al Bulli, doncs eh, vaig ser jo una mica l'encarregada de, de donar pas no, a, a nivell de premsa i a presentar-ho a nivell internacional a inèdit Així que... Clar, li tinc molt de, molt de carinyo. Molt bé, genial. Doncs mira, si et sembla, ara mateix, allà on hi ha la, la Carme, en l'escenari principal, acaba d'aterrar la Laura Pons. La Laura, aviam, aviam, jo no sé, la Laura López, la Laura Pons... Ara, Laura Pons. La, ...que ens farà Sim. una part d'aquesta cultura gastronòmica, jo ja em dic cultura gastronòmica, eh, Carme? Que ens arriba des dels darrers anys i que ja forma part de tot el que avui hem intentat explicar aquí amb un referent molt clar, que és la Laura, i que és omnipresent. Per què? Perquè al final el que entra pels ulls i a les xarxes ens ajuda molt moltes vegades és la capacitat de fer un mosaic del de, que sigui fruita, verdura, plats, i donar aquesta satisfacció diària, gairebé, de, de l'impacte visual dels seus muntatges. I en tot cas, eh, Meritxell, ara no podem evitar un tema que ha sortit i una paraula, Instagram, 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 Instagram no ets ningú si no ets Instagram, les cerveses, el vi, eh, la teva feina, bona part d'aquesta visibilitat que arriba més enllà de, de, de ja no dic del de, de celler de Gelida, no? de, de l'entorn proper... No, no, com a marca personal de Meritxell Falgueres, per mm. mi les xarxes socials han marcat un abans i un després a eh, la meva carrera com a comunicadora i en teoria ja portava més de 10 anys col·laborant a, TV3, a La Vanguardia, el teu programa TV2, a Estatà com Ràdio, a RAC1, a Catalunya Ràdio, però mai havia tingut un boom tan al·lucinant com a l'Instagram. El meu exemple és diferent del de la Laura. Jo tinc uns 16.000 i escaig seguidors, el que passa és que una mica és el meu nivell com a prescriptora i el meu tipus d'engagement i la qualitat dels meus seguidors. Mm -hmm. I que per mi, doncs, eh és crear contingut, igual que faig un guió per vindre aquí o un maridatge, una carta de begudes per a un restaurant, per mi la meva feina són les xarxes. Llavors, em fa molta gràcia la gent que em diu és que jo entre a fer la foto, pensar el copi i penjar-ho, m'he tirat una hora i pico, dic no, mira, jo en cinc minuts faig així. O sigui, no. jo jo, al contrari de la Laura, el que sí que faig és treballo amb una, pari... amb una fotògrafa, uh -huh. perquè a mi m'agrada molt sortir a les fotos, però no sóc bona fent fotos. I llavors treballo amb la Nona Arruga, que sempre ha estat també ara amb els... a partir del Convino con todo, que és el meu hashtag, i a partir d'Instagram em va sortir el llibre. Uh -huh. eh, I en els propers llibres treballaré sempre amb ella. Treballo amb càmeres que treballen amb mi a, a la televisió, Llavors el que faig és creu contingut però amb càpsules per Instagram. Llavors, amb el tema de begudes, és veritat que una conta com la meva està considerada de les que tenen més engagement perquè és veritat que només especialitzada en viu en beguda no hi ha tant com a, com a gastro. Jo, per exemple, els dimecres sempre faig alguna que no sigui vi. Els caps de setmana intento també fer-ho cada vegada més divertit i és veritat que també una mica l'estètica del TikTok o els Reels també m'està inundant, però també em, em, sembla bé. A mi, més que una foto sola, un foton, com ella deia, a mi amb tot el que són els carrossels em, em funcionen molt bé i sobretot que jo, com venia de tele, jo al principi era la dels vídeos, d'acord? i sí que eh, intentava fer doncs, això, peces. Al principi intentava que fossin menys d'un de minut, després sempre m'he esforçat perquè siguin més d'un, no més de dos, però per, per penjar a Instagram TV, perquè també em dona, em dona un molt bon recorregut i el que intento és l'endemà fer un story linkant eh, els 15 primers segons. Llavors sempre intento al principi de vídeo eh, fer com un... Algo molt couch, no?, com una frase molt potent perquè la gent després vegi el vídeo. I una cosa que quan gravo, fins i tot eh, dedicant-me, com hem de un 85% del meu temps a les xarxes socials, però que us dono... Eh consells com, com a comunicadora, és també fer, fer pauses. Fer pauses durant les frases per si això ho pots anar tallant i després ho pots convertir en un reel, en un tuit, en un gif, no? En, en coses, perquè el final és eh, intentar, doncs, com som molt catalans, no? Doncs a, a aprofitar al màxim. Rendibilitzar. rendibilitzar, rendibilitzar doncs, a, a aquestes xarxes socials. I jo a Instagram intento fer Eh, sobretot a Instagram, que és el meu platform, eh, un contingut diferencial del que faig a LinkedIn. A LinkedIn, per exemple, els vídeos em funcionen molt bé perquè la gent, al ser una xarxa professional, té por a posar coses que siguin divertides. Però si són continguts, estan ben fetes, jo no tinc por i sempre he estat com... Tinc l'algoritme de LinkedIn perquè també vaig començar fa molt de temps. Twitter, doncs, a vegades et fa por... Eh, hem de deixar de tindre por perquè al final els trolls estaran sempre. Facebook és veritat que a vegades tinc ganes d'abandonar-lo, però jo aquest any faré 40 anys i tinc molts amics meus que no tenen Instagram. Imagina't generacions més, més grans. O sigui, que per mi cap xarxa és de fins i tot el TikTok, que he començat fa poc, però és més que res per pensar... Perquè fins i tot les noves xarxes com The Clubhouse o o el switch m'ajuden a pensar en diferents maneres de comunicar. I quan a cervesa i sobretot d'am hem de parlar d'aquest hashtag de Mediterràniament. Uh, precisament estava mirant la, la publicitat o aquests dies preparant això, escoltava l'anunci del 2010 del Tonight Tonight que va marcar i com ara doncs, és molt més sostenible i ara amb els cuiners ja va ser trending topic. Molt bé, moltes gràcies. Aquesta experiència personal que ens explicava la Meritxell... Potser podríem dir que és que, clar, la Carme ha fet molts tastets, eh, aquí, la Carme Piques. Ah, perquè... Podríem dic? fer una escombrada... És que ara hi ha un trio de Carmes aquí, eh? Sí, Abans hem fet sí, un complot, sí, sí. ara ja un trio de Carmes... Ah, i jo pensava, la Carme Gasull ara mateix, després d'aquest de, dia, què vol? I es vol prendre una cerveseta, perquè et conec. Com em coneixes? Vam començar, ens coneixem de la ràdio, vam començar amb el Jordi Estadella fa quants anys? El de boca en boca fa... 15... 15? Algo així. Eh, I la conec molt bé, i precisament amb aquest maridatge per acabar de la Carme Piques, amb aquests embotits de porc ecològic, una cervesa que la matèria prima doncs ja hem vist que és de quilòmetre zero, que no té additius ni conservants i que és 100% natural, com és l'estrella d'am, que realment és la que té més bevibilitat, eh? que vol dir drinkability, no? ganes de ser beguda, més refrescant, sobretot aquest uh, contrapunt no? del llúpol. Eh, I a mi hi ha una cosa que el vi no podrà mai superar eh, uh, de la cervesa, encara que no m'agrada comparar perquè són coses diferents, però és el primer, aquest primer glob, no? Uh -huh. de refrescant, d'aquesta amargor... O sigui, el primer glob de la cervesa ens deixa Et realment... De raó, sobretot sí. cervesa freda, a la temperatura... Sí. Mira, Ideal, vaja, ni molt freda, hem... Ni, que, ni que no arribi. Mira, l'estrilla té 5,4 graus. És veritat que com més fred està, menys sotem les aromes i també no, a més ens queden, clar, a menys de 4 graus no pots notar res a la teva pituitària. És veritat que eh, tenim aquesta mania no, de servir-les a vegades massa fredes, després contestem al mòbil, eh, ens toca el sol i el temps ens acaba donant la raó, no? Però igualment penseu que l'important és, és aquest equilibri, no? Aquest contacte contrapunt entre aquesta intensitat i sobretot eh, amb aquestes verdures no, que tinc que hi ha ja aquest amargó com les carxofes, les endívies, no? eh, doncs necessiten també a mi el gust de l'estrella d'am, em sembla prou intens i prou complex. És que el problema que passa és que eh, fent la repassada abans que hem tastat cerveses tan gastronòmiques uh -huh. o que han nascut amb aquest equip del bull per fer, eh, per maridar doncs, plats potser més internacionals que ens oblidem, que la més gastronòmica, i això es nota quan fem un pica-pica, quan, quan volem una cervesa, també és l'estrella d'am. Típica i tòpica, i molt instagramable. I saps què crec que et passa, també? Que les relaciones en bons moments. Sí. A mi em passa això. I per això sempre té un lloc especial a la nostra taula i al nostre cor. I bé, ho has fet meravellosament. No te'n vagis. No, Me'n vaig o no? No. podem posar així? Ve la gran, ve la... Carme Ruscalleda està Carme a punt. Eh, Anava a dir de... la mama, la best, the queen... Eh... Carme Ruscalleda clourà aquesta jornada especial dedicada a les dones professionals de la gastronomia. Dones treballadores queda curt perquè dones treballadores ho som totes. Bueno, és una tautologia perquè fins i tot les dones que no treballen o que no són recompensades econòmicament i sobretot eh, com, com va bé també no, per la nostra autoestima eh, sentir-te realitzada, però igualment les que estan a casa, que per mi és el doble de feina, segueixen sent una tautologia, dones treballadores. Evidentment. Jo, mira, penso que mentre s'està acabant de preparar, crec sí. que li deixaré el protagonisme que mereix i em quedarem tu, perquè la vull introduir molt breument, mm. perquè ella i el seu discurs, penso que són prou potents per per cloure aquesta mm. aquesta jornada. Discurs i energia, perquè la gent la té com la gran cuinera, però des d'un punt de vista de comunicació, té un flow, té un tipus d'energia i amb els anys, encara més. Ho ha tingut sempre. Una lucidesa, uns titulars, un contingut molt Perquè potent. Perquè ho canalitza d'una sí. altra manera. Sí. Per cert, ens hem d'alegrar que l'Hotel Mandarin Oriental Barcelona reobre les seves portes i reobrirà el Blanc, que és aquest restaurant que capitaneja Eh, la Carme aquí a Barcelona perquè sabem uh -huh. que té altres projectes eh, dins i fora de les nostres fronteres però el pròxim 12 de març si no vaig errada podrem tornar a gaudir doncs, de l'oferta gastronòmica i d'allotjament de, de l'Hotel Mandarin Música mm -hmm.